Bé, doncs donem inici a la presentació del llibre Tóxicos invisibles, la construcció de la ignorància ambiental, que de fet ja apareixia publicat en format electrònic fa un parell de mesos amb l'editorial Icària i que ara tot just acaba d'aparèixer en paper. Aquesta presentació s'ha organitzat des de l'Institut Interuniversitari López Piñero i en ella comptarem amb diversos dels participants en aquest projecte. El que vaig a fer és, aniré donant les paraules a cadascú de vosaltres i aneu ja fent les vostres presentacions. Començo per donar la paraula en primer lloc a José Ramón Bertomeu Sánchez, que és catedràtic d'Història de la Ciència a la Universitat de València i que és director de l'Institut López Piñero i també un dels autors del llibre. Gràcies, Ximo, i moltes gràcies per organitzar aquesta presentació. Moltes gràcies als editors, moltes gràcies als autors que heu contribuït al llibre i que aneu a participar també en la presentació. És un plaer poder iniciar aquesta presentació dins de l'Institut López Piñero perquè aquest llibre és una bona representació del tipus de recerca que volem potenciar dins de l'Institut. Poques vegades donem el nom sencer de l'Institut, però crec que aquesta és una bona ocasió. L'Institut López Piñero, l'Institut Interuniversitari López Piñero, és un institut de 4 universitats, la Universitat de Jaume I de Castelló, la Universitat d'Alacant, la Universitat Miguel Hernández d'Elx i la Universitat de València, i és un institut d'estudis històrics i socials sobre ciència, tecnologia, medicina i medi ambient. I precisament aquest tipus d'aproximació pluridisciplinar és el plantejament d'aquest llibre. Una segona raó de satisfacció per a aquest llibre és perquè és una conclusió d'una llarga col·laboració entre l'Institut Interuniversitari López Piñero i les seues versions anteriors i l'actual, el recent Institut d'Història de la Ciència de la Universitat Autònoma de Barcelona, que és continuació de també un altre institut, un altre centre d'Història de la Ciència amb una llarga tradició també de col·laboració amb el nostre institut. És resultat d'un projecte coordinat que continua també a partir d'un altre projecte que hem iniciat enguany i que aleshores és producte d'aquesta col·laboració entre instituts, entre centres que també tenen aquesta vocació de treball d'investigació pluridisciplinar i crítica al voltant de la ciència, la tecnologia, la medicina i el medi ambient. I finalment, el tercer aspecte que pense que és molt destacable i també molt en la línia del plantejament de l'Institut Interuniversitari López Piñero és el fet que aquest llibre està adreçat a crear un diàleg entre el món acadèmic i el món dels activistes, el món del pensament crític davant d'aquest món tòxic al que vivim i ho fa fent servir les eines de les ciències socials, de la història, els conceptes desenvolupats dins del món acadèmic, però amb una clara vocació de crear aquests ponts i aquest diàleg, que també és un dels aspectes, una de les qüestions claus de l'Institut Interuniversitari López Piñero. Així que moltes gràcies. Ha estat un esforç molt important, molt de temps de recerca. N'hi ha molta recerca darrere d'aquest llibre i dono ja la paraula als editors del llibre per a que puguen fer la presentació dels capítols i de l'estructura general del llibre. Gràcies. Molt bé, gràcies, José Ramón. Sí, passem a fer una primera presentació general del llibre els dos coeditors i per això dono la paraula en primer lloc a Agustí Nieto Galán, que és... A veure què posa la presentació. Ja va. Doncs Agustí, que és catedràtic d'Història de la Ciència a la Universitat Autònoma de Barcelona i que és investigador a l'Institut d'Història de la Ciència. Agustí, quan vulguis. Bé, moltes gràcies, Ximo. Gràcies a tothom per la vostra assistència en aquesta presentació del llibre. Vaig a fer una brevíssima introducció de l'estructura que té d'aquesta obra col·lectiva
De fet, com ja anunciava José Ramon Bertomeu, és un treball col·lectiu en els quals hi ha recerques de diferents temes, diferents èpoques, bàsicament centrat sobre el segle XX, sobre estudis de cas espanyols en particular, però no solament, i que crec que la riquesa de cada un d'aquests estudis de cas és probablement el que li dona més valor. El llibre es podria llegir d'una manera panoràmica general, però també es podria llegir a partir de construir-lo de petits casos, com si fossin articles de revista, històries que en si mateixes tenen el propi sentit i la seva pròpia lògica. És fruit d'anys de projectes de recerca conjunts, com ja s'ha mencionat abans, i sobretot la intenció seria que aquests estudis de cas, alguns d'ells inèdits, nous, encara no investigats, que en alguns casos hi ha les primeres publicacions incipients sobre alguns d'aquests temes, en altres no, permetin pensar d'una manera més general, més ambiciosa, més teòrica, aquest problema de la toxicitat i de fins a quin punt en les nostres societats contemporànies és més o menys explícita aquesta toxicitat i aquests problemes de les substàncies químiques que ens acompanyen sovint de manera perillosa i inquietant en les nostres vides. La idea és trobar un equilibri entre la descripció històrica detallada i la descripció més generalista del problema. Si mirem l'índex, veureu que hi ha un pròleg i una introducció que hem escrit els editors. La introducció es diu Toxicidades, Invisibilidades i Ignorancias i, de fet, té una certa ambició teòrica. La introducció es plantegen, es presenten els diferents capítols, però si la llegiu veureu que hi ha tot un debat, intenta connectar amb el debat internacional a nivell historiogràfic sobre la construcció cultural d'aquestes invisibilitats, el paper dels tòxics com a agents històrics actius, etc. En parlarà després el Ximo Guillem amb més detall, però el llibre té una certa també ambició teòrica, sempre amb vocació d'una narrativa que pugui arribar a lectors amplis. Potser en algun moment inevitablement se'ns ha escapat alguna categoria o expressions més acadèmiques, però en general la intenció era des del principi que fins i tot la part teòrica introductòria sigui atractiva i interessant per a un públic general. I després hi ha diferents estudis de cas que estan organitzats més o menys cronològicament al llarg del segle XX. El primer seria un cas de toxicitat de l'alcohol i de l'alcohol industrial a finals del segle XIX, principis del XX a Alacant, d'Ignacio Suay i Antonio García Belmar. El segon està relacionat amb el problema de les fumigacions en l'agricultura valenciana amb l'àcid cianhídric a principis del segle XX, i el tercer està relacionat amb la utilització de l'arsènic com a plaguicida ja en els primers anys del franquisme. De fet, els tres primers, per tant, són tres productes químics en un context històric, cultural, polític molt determinat cadascun d'ells. Alcohol, industrial, cianhídric i arsènic. El segon capítol és del Ximo Guillem i el tercer, el de l'arsènic, de José Ramon Bertomeu Sánchez. El quart capítol està dedicat, és un capítol una mica de transició, que presenta com aquests problemes de la toxicitat també tenen una part política, diplomàtica, sempre en tensió entre el local i l'internacional. I es presenta com la delegació de l'Espanya franquista liderada pel ministre Laureano López Rodó va presentar el problema de la contaminació de la toxicitat a Espanya en el famós Congrés de les Nacions Unides d'Estocolm de 1972, i que mostra aquesta també visió global, en certa manera, d'aquests problemes que ja emergeix en els anys 60-70 del segle XX. Aquest capítol l'he escrit jo mateix, és una recerca nova també, començada com les altres que hem comentat, i el següent està en certa manera relacionat amb el quart, que és el capítol de Clara Florensa, dedicat precisament al famós episodi de la contaminació radioactiva de Palomares, després de les bombes de l'any 66, del famós bany de Fraga, etc. Després mostraré breument algunes il·lustracions, i que combina molt bé aquesta dimensió local amb la dimensió internacional i introdueix també un altre element que progressivament va emergint en els capítols que venen, que és la idea d'espais determinats en els quals podríem dir espais malalts, espacios enfermos, espais en els que el nivell de contaminació i el conflicte de la toxicitat arriba a un punt que sembla gairebé irreversible solucionar-ho. Això es veu
en el tractament dels sòls contaminats de Palomares, i també es veu després en el capítol de Judith Gil sobre la construcció, la invisibilització de la toxicitat en un abocador com és el del Garraf, proper a Barcelona, un espai d'aquests més o menys maquillat per intentar dissimular la gran quantitat de productes tòxics perillosos provinents d'una ciutat gran, com és la ciutat de Barcelona, des de finals del franquisme. Igualment, el capítol de Jesús Maria Galè, que és un capítol dedicat a com des de l'art, fins i tot els artistes, han representat el que ell denomina capitalisme químic, aquesta imatge pública de les indústries químiques que han estat protagonistes i responsables de bona part de la contaminació que s'ha donat en una zona minera com Almadén i Rio Tinto. Una qüestió de la responsabilitat corporativa industrial, que també es veu clarament en el capítol que han escrit Marta Pujades i Arturo Hortas, descrivint tots els problemes de contaminació del riu Ebre causats per l'electroquímica de Flix, propera, una zona industrial propera a la ciutat de Tarragona i que encara avui en dia el conflicte ha continuat. Aquest és un capítol de recerca prèvia d'una tesi doctoral que va fer Marta Pujades i és un resultat que hem novament posat en el llibre i és un episodi especialment rellevant que ha donat lloc a documentals i a debats importants també des d'aquest punt de vista. I relacionat també amb el cas de Flix, viatgem després a l'Amèrica Llatina, en particular a Xile, on Israel Rodríguez Giral i Manuel Tironi ens expliquen un cas de resistències, de cures, de solidaritat entre les persones, les víctimes, que són altres agents, actors històrics importants també del llibre, que han patit la contaminació de la indústria química xilena en aquesta zona, diguéssim, al sud, diguéssim, al voltant de, no molt lluny de Valparaíso i de Vinya del Mar, Punxuncaví, una zona que podríem dir que seria una altra d'aquestes zones maleïdes o zones de sacrificio en les quals el nivell de contaminació sembla gairebé irreversible també. I finalment tenim un capítol de la professora nord-americana Sarah Hamilton, que havia fet la seva tesi doctoral i fins i tot ha publicat un llibre sobre la contaminació de l'Albufera de València i tots els actors implicats i el conflicte mediambiental que es va produir des de finals del franquisme i durant la transició, fins als anys 80, fins que va ser declarat com a parc natural la zona de l'Albufera, que completa, en certa manera, aquesta descripció cronològica. Finalment, el llibre té un epíleg que està fet per la historiadora ambiental Estefania Barca, parlant una mica de tot el debat actual sobre l'antropocè i com tota la qüestió aquesta de la violència ambiental i la toxicitat relacionada amb l'antropocè es pot lligar i es pot acabar de connectar amb aquests estudis de cas, que aparentment són molt locals, alguns d'ells, molt detallats, molt de microhistòria, però al mateix temps es poden connectar amb discussions globals, internacionals, que s'estan donant en aquests moments en el camp de la història ambiental. Després hi ha una bibliografia, etc., un índex de noms i temes. És interessant, ja que parlem d'Estefania Barca, veure que hi ha una historiadora ambiental prestigiosa com ella participant en el llibre, la professora Sarah Hamilton, professora nord-americana, historiadora ambiental també, Israel Rodríguez Giral i Manuel Tironi, que són persones dedicades més aviat a STS, Science Technology Studies, que fan un treball més sociològic, més antropològic de la ciència, i la resta som historiadors de la ciència. Marta Pujades és en part una historiadora ambiental perquè la tesi que va fer estava supervisada per mi mateix i per Joan Martínez Alier, un dels grans historiadors ambientals que tenim entre nosaltres. I, per tant, el llibre també té una certa vocació de col·laboració amb disciplines afins per intentar trobar un discurs en què la història sigui rellevant, però al mateix temps no es descuidi la sensibilitat cap a uns problemes que són realment del nostre present i que tenen realment un anclatge actual en la nostra actualitat d'una manera claríssima. Fins i tot aquest llibre està acabat pràcticament i dissenyat molt abans de que poguéssim imaginar la crisi, la pandèmia del Covid que estem visquint actualment. Però fins i tot així, jo crec que té una vigència important en relació al nostre present. Només unes imatges, el llibre l'hem volgut acompanyar també d'algunes imatges emblemàtiques, tots els capítols comencen amb una imatge i volia mostrar-ne alguna, una caricatura de finals del segle XIX sobre
les bondats i maldats de l'alcohol industrial, o, per exemple, experiments amb àcid cianhídric, torturant aquest pobre colom aquí que ha de respirar aquest terrible verí, o l'arsènic contra les plagues de l'escarbat de la patata en ple franquisme, per exemple. Laurano López Rodó, aquestes dues imatges són molt emblemàtiques de la propaganda franquista. Laurano López Rodó en bicicleta, apareixent a la premsa espanyola com una espècie d'ecologista potencial en el Congrés d'Estocolm, el famós bany de Palomares de Fraga Iribarne, sobre el qual s'ha escrit molt i encara queda molt per escriure. Aquestes zones més o menys maleïdes, més o menys fascinants des del punt de vista estètic, com seria l'abocador de Garraf i la seva reconstrucció posterior, o la perspectiva del cràter aquest de Corta Atalaya de les mines de Rio Tinto, que il·lustren també els capítols de Judit Gil i Jesús Galec, una imatge de l'entrada del poble de Flix, Erquímia, la indústria química, i el dilema entre l'atur i la misèria, o una platja, la playa de les Ventanas, en el complejo industrial Ventanas de Punxuncaví, una foto que els propis investigadors van fer el 2015, i per acabar amb una foto impactant de fins i tot el 1994, una de les últimes crisis ambientals de l'Albufera de València, amb aquesta mortandat enorme de peixos que es va produir ja en un moment en què, suposadament, el discurs ambiental i les polítiques ambientals haurien d'haver estat implementades amb una certa eficàcia, tant a Espanya com a Europa com a la resta del món industrial. Bé, només per fer-vos una petita presentació així molt panoràmica perquè veieu l'estructura del llibre, insisteixo en aquesta combinació de problemes globals, abstractes, fins i tot teòricament interessants des del punt de vista acadèmic i al mateix temps microhistòries realment fascinants que es poden llegir de manera autònoma, individual i que crec que poden interessar a un ampli ventall de lectors. I res més, passaria la paraula al meu coeditor Ximo Guillem, amb qui ha estat un plaer treballar durant tot aquest temps per editar el llibre. Moltes gràcies. Gràcies. Vaig a la presentació. Doncs, moltes gràcies. Bé, jo soc Ximo Guillem, soc professor a la Universitat de València i investigador a l'Institut Interuniversitari López Piñero i el que faré, tal com hem dit, us presentaré breument els fonaments teòrics sobre els quals hem produït aquest llibre. Ja s'ha dit que aquest treball, aquest llibre parteix d'aquesta recerca prèvia, en gran mesura en aquest àmbit d'història de la regulació de les substàncies tòxiques i quan ja s'endinsarem en aquesta recerca ho farem tenint en compte una sèrie de qüestions que volia ara introduir i que pense que cal remarcar. D'una banda, partíem d'una concepció de la toxicitat que assumia la seva condició, deien, de fenomen sociomaterial complex. I amb això què volíem dir? Doncs que, sense oblidar la materialitat de cada substància tòxica, ens interessava endinsar-nos en l'estudi de l'ampli ventall de substàncies, l'ampli ventall d'usos socials i de significats culturals amb què s'ha associat cadascuna d'aquestes substàncies. I dèiem, per exemple, que si agafàvem el cas de l'arsènic, doncs aquest arsènic podia igualment ser un producte que s'utilitzava per materialitzar un crim com una eina per curar pacients. Ens interessava llavors entendre per què una mateixa substància podia provocar autèntic terror en alguns contexts i, en canvi, es podia percebre com totalment innòcua o fins i tot beneficiosa en altres espais o temps, que no tenien per què estar necessàriament molt allunyats dels primers. I observàvem, d'altra banda, que fins i tot si ens fixàvem en aquells contexts en els quals imperava una percepció eminentment negativa de la substància tòxica específica, apareixien importants diferències en la percepció, la regulació i l'ús d'aquesta substància en funció de que s'identificara com un tòxic ambiental, com un perill laboral, com una substància adulterant o com un verí, entre d'altres. I és
I és que aquests usos, aquestes regulacions i significats no circulaven i no circulen entre els diferents contextos amb la velocitat o la fluïdesa amb la que a priori podríem comptar. La perillositat d'un producte com el cianhídric, que s'ha citat abans, es podia avaluar de manera molt diferent depenent de si ens situàvem, per exemple, a l'estació de patologia vegetal de Burjassot, on aquest cianhídric s'estava utilitzant per tal de fer front a les plagues del camp, o si ens desplaçàvem uns pocs quilòmetres fins als serveis de sanitat exterior del port de València, on s'estava estudiant l'aplicació d'aquest cianhídric en la desratització dels vaixells. O de manera més general, la bromatologia, la medicina legal, la medicina del treball o l'ecotoxicologia, entre d'altres, podien tenir concepcions molt distants, fins i tot contradictòries, sobre una mateixa substància i respectivament podien cercar evidències ben diferents com a prova de la seva toxicitat. En aquest llibre hem tractat de fer palès i d'analitzar aquest fet, com ja s'ha dit, transitant dels usos agrícoles als sanitaris o industrials d'unes i altres substàncies. Ens hem mogut entre finals del segle XIX i el context, diguem-ne, més recent. Ens hem fixat en experts molt diferents i hem vist com s'avaluava i se representava la toxicitat d'aquestes substàncies i d'aquests espais en contexts més o menys locals o globals i ja s'han citat com hem anat en el llibre des de Puigdemont fins a Estocolm, passant per Rio Tinto, per Palomares, per Alacant, per l'Albufera o l'Horta Valenciana, per Flix, Barcelona o pels conreus de creïlla de bona part de la península ibèrica. A més, cal destacar que si en l'estudi històric dels tòxics ha estat molt important analitzar com es construïa coneixement sobre la seva toxicitat, també és cada cop més interessant entendre com es produïa i com es produeix ignorància sobre ella, sobre aquesta toxicitat. En aquest llibre ens endinsem en aquest sentit en allò que s'ha conegut com l'estudi de l'agnotologia, d'aquella construcció de la ignorància. El terme agnotologia el popularitzaven ja fa alguns anys Robert Proctor i Londa Schivinger amb un treball que venia a diferenciar entre tres tipus d'ignorància. La ignorància es podia entendre com una cosa inevitable, un estat original o natural que es veuria progressivament reduït en la mesura en què avançàvem en la investigació i en l'educació. Però hi havia també un segon tipus d'ignorància que seria el resultat d'un conjunt de decisions ja preses de manera selectiva per tota o per part de la comunitat científica en un determinat context històric. Aquesta comunitat podria acceptar uns procediments i uns paràmetres alhora que en descartava d'altres per exemple, avaluar l'impacte ambiental i sanitari d'un accident, una nova infraestructura o un procés industrial, per exemple. En aquest cas, la ignorància es podia considerar com un acte passiu, en ser el resultat lògic de l'aplicació de determinades normes o pràctiques consensuades. Podíem entendre d'alguna manera que era una ignorància que es generava de manera estructural per part d'una comunitat científica determinada. Ara, en aquest segon tipus d'ignorància tampoc no es podia descartar la intencionalitat, almenys en com es concebia aquest marc estructural. D'alguna manera podia donar-se. Ara, aquesta intencionalitat en la construcció de la ignorància encara era molt més evident en el que seria la tercera categoria que introduïen Proctor i Schivinger, en aquella agnogènesi.
En aquesta última, ells concebien que es feia una construcció activa i premeditada, fins i tot maquiavèlica, de la ignorància, que aquesta ignorància era el producte d'una estratègia calculada per a crear informacions dubtoses, per a generar incertesa en la població, per a manipular dades que sovint es presentaven i es presenten, perquè continua donant-se, amb una certa aparença d'objectivitat científica, i aquest és un altre dels casos, de les categories que s'han considerat. El cas, diguem-ne, paradigmàtic en aquest sentit, del que s'ha parlat tant, és allò que es deriva del llibre de Les mercaders del dubte de Naomi Oreskes i d'Eric Conway, que analitzen, per exemple, el cas d'aquells grups de científics que seran finançats per a crear incertesa sobre la magnitud del canvi climàtic i sobre les responsabilitats de les nostres societats capitalistes en el desenvolupament d'aquest canvi climàtic, o casos com també experts científics que apareixien creant el dubte, qüestionant els perills del tabac. Serien els casos paradigmàtics en aquest sentit. En el nostre llibre, a l'hora d'analitzar les diferents controvèrsies generades per unes i altres substàncies o espais malalts, hem tingut molt en compte, sobretot aquestes dues darreres formes de construcció de la ignorància i sobretot aquella més subtil, aquella que hem dit més estructural, aquell segon tipus de construcció de la ignorància ha estat més important en els casos que hem considerat. D'altra banda, anant més enllà de Proctor i de Selinger, també ens ha interessat altres expressions d'aquesta construcció de la ignorància, com aquella de la ciència no feta, de la Undone Science, de David Hess, i després, si voleu, podem comentar també alguna cosa més sobre ella. Per últim, quant als fonaments teòrics amb els quals ens endinsàvem en l'estudi dels productes i dels espais tòxics, cal fer referència als diferents modes de regulació als quals s'han referit autores com Soraya Budia i Nathalie Jas. Aquestes autores han parlat d'una regulació per la norma, pel risc o per adaptació. Hi hauria com tres modes de regulació diferents. I molt breument dir que el primer, aquesta regulació per la norma, venia a implicar la prohibició d'un o altre producte i l'establiment de valors límit admissibles per tal d'assegurar la inocuïtat d'un producte. Ja el segon mode de regulació és aquest que comportava ja estudis d'experts in situ sobre el risc d'exposició a productes o espais tòxics i, important, valorava aquesta idea d'introduir aquesta valoració cost-benefici. Podem dir llavors que així venia a establir un nou contracte social que acceptava el risc. I després hi havia aquest tercer mode de regulació que encara anava més enllà per assumir que vivim en un món tòxic i que, per tant, només podem aspirar a reduir la nostra exposició amb estratègies determinades que eviten el contacte amb el tòxic considerat. Entre les activitats que hem desenvolupat en el marc d'aquests projectes dels que anàvem parlant, també vam produir una exposició que duia també un nom similar, Tòxics visibles i invisibles, entre els quals, per exemple, vam analitzar un cas que era la presència del mercuri en peix i en aquest cas era paradigmàtic com les estratègies que s'havien anat desenvolupant darrerament fonamentalment s'emmarcaven dins d'aquesta idea, aquest mode de regulació per adaptació, la idea de més que intentar que no hi hagi contaminació per mercuri en la mar i en les espècies marines, intentar donar una sèrie de recomanacions a la població per a que consumisquen un peix en què la quantitat, diguem-ne, d'aquest mercuri siga menor. Bé, cadascun d'aquests modes van anar sorgint en diferents moments en les últimes dècades, però no es van succeir uns als altres, sinó que encara coexisteixen en l'actualitat. Ara, el fet que es prioritzés
una manera o un mode de regulació o altre en els casos que analitzem en els capítols d'aquest llibre, doncs va tenir implicacions importants en les possibilitats d'èxit que es podien tenir i en les conseqüències finals que es tindria d'exposició als tòxics. Bé, en definitiva, la sociomaterialitat dels tòxics, la complexa construcció del coneixement i d'ignorància sobre aquestes toxicitats i la diversitat de perspectives amb què s'ha abordat la regulació dels tòxics han estat els fonaments sobre els quals hem analitzat els casos inclosos en aquest llibre i dels quals ara presentarem tres en concret, de la mà de les seues autores i autors. I dono ja la paraula en primer lloc a Clara Florensa, que és professora titular a les Escoles Universitàries d'Invernat i que presentarà el seu treball sobre l'accident nuclear de Palomares. Introduïm la presentació. Gràcies, Ximo. Doncs moltes gràcies. El meu article en aquest llibre el que pretén és destacar principalment alguns dels mecanismes de construcció d'ignorància actius, però també estructurals, com deia ara el Ximo, respecte al risc radiològic que van operar durant la gestió de l'accident nuclear de Palomares. L'accident, per qui no el conegui, va tenir lloc a l'Espanya de Franco el 17 de gener de l'any 1966, quan dos avions de les Forces Aèries nord-americanes van xocar a l'aire durant una maniobra per repostar combustible sobre el cel d'una localitat a la costa d'Almeria que es deia Palomares. Un dels avions portava 4 bombes nuclears que van caure, 3 al terra i una al mar, i 2 de les bombes que van caure a terra es van malmetre i van contaminar una àmplia zona, de fet, sense precedents, una àmplia zona de territori, unes 250 hectàrees amb plutoni. Les zones contaminades comprenien el poble de Palomares, és a dir, habitat, i les terres de cultiu que circundaven el poble. El fet que un avió americà carregat amb bombes nuclears sobrevolés Espanya formava part de l'anomenada Operació Chrome Dome, que estava dins la lògica de la Guerra Freda. Els Estats Units mantenien avions amb armes nuclears volant permanentment fins al límit amb la URSS com una estratègia de dissuasió respecte a un atac soviètic i també per poder respondre ràpidament en el cas que es donés realment un atac d'aquest tipus. La intenció de la meva aportació en aquest llibre és mostrar els mecanismes de construcció d'ignorància sobre el risc radiològic a Palomares, tant a nivell mediàtic com a nivell científic, i les vinculacions d'aquests nivells. Estic passant diapositiva. Ara, vale. L'article comença amb aquesta imatge que ja ha ensenyat l'Agustí, és el famós bany de Fraga, i és una peça icònica de la creació d'ignorància respecte al risc radiològic a Palomares i la situa en una campanya amb altres estratègies mediàtiques que es van utilitzar per construir ignorància activament en el mateix sentit i desviant el focus d'atenció lluny de la radiació i els seus perills. Clar, la radioactivitat no és visible per l'ull humà ni tampoc els riscos que s'hi associen i requereix primer de l'ús d'instruments que la detectin i dels experts que interpretin i representin les dades d'aquests instruments. Sense aquests instruments, els humans no podem detectar-la. Clar, a més, la percepció del risc per part de la població necessita que aquesta primera fase amb els instruments es tradueixi en la presència de representacions com senyals, valles, cartells, anuncis, etc., que facin el risc radiològic visible. Però la decisió de posar aquestes representacions del risc radiològic o no, doncs no segueix només criteris científics. I això és una de les coses que mostro en aquest article. Ai, perdó.
com mostra l'article, Palomares, diverses de les representacions del risc nuclear es van ometre amb la intenció explícita en els informes de no alterar o no preocupar en excés el públic local i la premsa. Són exemples d'aquesta omissió el fet de no posar els cartells reglamentaris de perill zona radioactiva i també la decisió de retirar les banderes vermelles que ja s'havien posat per marcar la zona contaminada i fins i tot la decisió de retirar els vestits protectors i màscares dels soldats que hi estaven treballant. Clar, sense valles, sense cartells, sense banderes, la terra contaminada de Palomares era igual que la no contaminada pel públic general. I això construïa ignorància sobre el risc radiològic a la població. L'instrument que es va fer servir per esbrinar la magnitud, l'extensió i distribució de la contaminació amb plutoni a Palomares va ser aquest instrument d'aquí que veieu a la imatge, que es deia PAC-US. Era un instrument dissenyat pel laboratori i funcionava molt malament al camp. De fet, els informes militars assenyalaven que fallava molt sovint i advertien que sota cap circumstància s'havien de tornar a fer servir aquests PAC-US en la detecció de camp. Amb aquest instrument, però, es van generar les dades per marcar la zona 0, fora de la qual no hi havia d'haver risc radiològic, i també les dades per generar el mapa sobre el qual es decidirien els llindars pels criteris de descontaminació, malgrat aquest mapa fos, el mapa que es va generar amb aquests PAC-US, com deien els informes, era bastant irregular i aleatori. I aquí ve una de les parts, potser més interessants per mi, de l'article. El tema de la construcció d'ignorància a través de la construcció d'estàndards de protecció radiològica. El llindar o nivell de contaminació màxim de plutoni que es podia deixar al terra de Palomares no era un paràmetre establert legalment al moment de l'accident i es va decidir ad hoc. L'article mostra com en la negociació d'aquests llindars no hi van intervenir només criteris científics, sinó també criteris com l'econòmic, el diplomàtic o el de visibilitat pública i no en menor mesura. Els llindars o estàndards de protecció radiològica estableixen una línia científica entre allò que serà visible als ulls de la societat, de les lleis, de la ciència i la medicina, i allò que, per contra, serà invisible o quedarà invisibilitzat. En el procés de construcció d'aquests estàndards, però, els condicionants contingents, politicoeconòmics, diplomàtics, etc., propis del context, que han contribuït a la formació d'aquests llindars, aquests estàndards, desapareixen sovint convertint els estàndards en números despullats i universals. En aquest procés hi ha, doncs, una producció els llindars acceptats a Palomares es van tenir en compte posteriorment per generar els estàndards globals en contaminació per terres de contaminació de terra per plutoni. Palomares es va descontaminar, doncs, seguint i tenint en compte els llindars que es van acordar amb tots aquests criteris, no només científics. Es calcula que dels 9 quilos de plutoni que van caure a la zona, només se'n va retirar un amb la descontaminació que les forces americanes van fer després de l'accident. La resta de plutoni, uns 8 quilograms de plutoni, sense valles, ni senyals, ni narratives que el senyalitzin o que el facin visible, es va quedar en el territori invisible per la població. I això és tot. Moltes gràcies, Clara. Anem, diguem-ne, presentant els diferents treballs i, en tot cas, després, si teniu dubtes des del públic o comentaris, podem... A veure, què m'ha passat ara? Ui, m'ha desaparegut, no sé si veieu
la presentació, però jo ara mateixa no veig res. No. No, no es veu. Sí, jo he compartit ara la presentació, crec que la de Judit ara, no? La que volíeu Sí, per ara, no? Sí? És aquesta, no, Judit? sí. Alors, crec que bé, ja la podràs veure i pots passar les diapositives en les fletxetes que tens ahí baix. No sé si ara ha tingut un problema a la connexió, crec. Això sembla. Gràcies. Val, doncs podem continuar a la teva presentació. Endavant, Judit. Gràcies. Bueno, el capítol que jo vaig escriure per a aquest llibre tracta sobre l'abocador del Garraf i en concret sobre les estratègies que va seguir les diferents administracions i els diferents gestors de l'abocador per amagar tant l'abocador com la toxicitat que podia provocar aquest abocador. Bé, aquí a la imatge podem veure una zona verda amb força vegetació i al centre de la imatge, allargat, no, es veu una vall amb una forma una mica peculiar. Una mica peculiar per què? Doncs perquè té uns vessants força verticals i en canvi té un fons abancalat que està creuat per un camí que va fent ziga-zaga de dalt a baix o de baix a dalt. Sí que puc parlar més alt, perdoneu. I a la part superior es pot veure una zona de terra sense plantes, no? Es veu de color terrós, diguem-ne. Aquesta és una fotografia feta per mi el 8 de gener de l'any passat de les obres de restauració de l'abocador del Garraf, on es van acumular totes les deixalles generades per la ciutat de Barcelona i la seva àrea metropolitana des de 1974 fins al 2006. Com he dit, aquest capítol del llibre se centra en aquestes estratègies que es van dur a terme fins l'actualitat, pràcticament. La qüestió és que la història de l'abocador del Garraf comença a Barcelona el 1960 com a suma de 3 factors. Per una banda, l'augment de població de la ciutat i de la seva àrea metropolitana. Per una altra banda, l'aparició de nous materials, com els plàstics, que no es podien recuperar. I per últim, l'arribada de la pesta porcina, que va comportar la prohibició d'alimentar porcs amb les deixalles orgàniques de la ciutat, que és el que s'havia fet fins a aquell moment. Tot plegat va augmentar molt la quantitat d'escombraries que es generaven i amb les quals calia fer-ne alguna cosa. I aquesta cosa va ser anar-les llençant als forats deixats per l'explotació de pedreres i d'extracció d'àrids. Entre aquestes antigues pedreres, convertides en aquell moment en abocadors, hi havia les de Montjuïc, on es van anar acumulant les deixalles durant una dècada, pràcticament. A principis de la dècada dels 70, Barcelona generava cada dia més de 2.000 tones d'escombraries i l'Ajuntament ja s'havia posat a buscar un lloc més gran i permanent per fer-lo servir d'abocador. A principis de 1972 es va saber el lloc on hi hauria l'abocador, una vall seca amagada enmig del massís del Garraf, anomenada la Vall de Joan o també anomenada Fondo de les Terradelles. Quan es va clausurar, l'abocador ocupava una superfície de més de 60 hectàrees, una quarantena llarga de les quals pertanyen al municipi de Begues i les 20 restants al municipi de Gavà, des del qual s'accedeix a l'abocador. A la diapositiva podeu veure a l'esquerra un mapa amb la situació de Barcelona i de l'abocador del Garraf, per si no coneixeu la zona, i a la dreta podeu veure una imatge que vaig obtenir mitjançant Google Earth el 2017, on es pot apreciar la superfície que ocupa l'abocador. Si us hi fixeu, és una zona que està envoltada de terreny forestal i allunyada dels nuclis de població més propers. Té una forma que recorda una mica una T, tot i que la part dreta de la T queda com desdibuixada perquè al moment de la fotografia és una part que ja ha estat restaurada. La ubicació d'un abocador al massís del Garraf va generar controvèrsia des del moment en què la notícia va aparèixer a la premsa, principalment per les característiques geològiques de la zona. I és que el Garraf és un massís calcari amb un relleu càrstic, és a dir,
un massís amb una alta permeabilitat i ple de coves i avencs, la qual cosa el fa, possiblement, un dels pitjors llocs on situar un abocador, pels perills de contaminació que comporta. Una contaminació que, per altra banda, no va trigar a ser evident. La primera queixa pel futur abocador va ser per part de la població de Gavà, però va quedar com una cosa molt local. Tanmateix, quan la premsa va publicar la notícia del lloc on hi hauria la infraestructura, ràpidament van sorgir veus en contra, per part de la comunitat d'espeleòlegs, de científics i de professors universitaris. Però malgrat els informes tècnics, els col·loquis, conferències, notícies a la premsa contràries a l'abocador, etc., i fins i tot mobilitzacions de part de la població local, l'abocador va entrar en funcionament el 1974. A l'esquerra podeu veure l'única fotografia que he pogut trobar del fondo de les Terradelles, la Vall de Joan, abans de fer-hi l'abocador. La imatge de la dreta és de 2008. La diferència en la topografia, com podeu veure, són 26 milions de tones d'escombraries que a la part més fonda ocupen una alçada d'entre 80 i 100 metres, el que vol dir que podrien cobrir la Sagrada Família. En aquests més de 40 anys s'ha establert una tensió entre faccions. Per una banda, els detractors de l'abocador han anat denunciant totes les irregularitats, la contaminació, les diverses ampliacions i la restauració de l'abocador. Per una altra banda, les administracions i la gestió de l'abocador han utilitzat tota mena d'estratègies, com us deia al principi, per tal d'amagar l'abocador i la contaminació. Els majors punts de tensió entre detractors i defensors han estat els aspectes tècnics de la gestió d'una infraestructura com aquesta, que serien la impermeabilització del fons i de les vessants de la vall per evitar la contaminació de les aigües subterrànies, el procés de trituració de les escombraries, el tractament dels lixiviats i la generació de metà. Mentre els detractors denunciaven mala praxi i generació de contaminació, les administracions i la gestió afirmaven que tot s'estava fent correctament i van negar repetidament la contaminació generada per l'abocador. Per part d'administracions i gestors, també s'han utilitzat interessants estratègies retòriques. Un exemple és el joc de topònims pel que fa a la nomenclatura. Des de l'inici es va parlar d'abocador del Garraf o abocador del massís del Garraf. Tanmateix, amb el canvi de segle es va passar a anomenar dipòsit controlat de la Vall de Joan. Com veieu, el nom passa d'un topònim molt general, que dificulta saber en quin lloc del Garraf hi ha l'abocador, a un de molt local, molt concret i poc conegut, que ho dificulta encara més. L'abocador, controlat, com sempre van emfasitzar, es va convertir en un dipòsit controlat, amb la qual cosa es pretenia donar una imatge d'activitat que es du a terme de manera correcta i controlada amb totes les mesures necessàries per evitar efectes secundaris no desitjats. Per últim, aquí podeu veure fotografies també del dia 8 de gener de l'any passat de la zona que encara està en procés de restauració. Una restauració que l'ha de convertir en un espai metropolità recuperat i integrar-lo en un paisatge natural que compta amb diverses figures de protecció. Em sembla molt interessant l'ús de la paraula restauració perquè el que s'està fent no és tornar la zona a l'estat que tenia abans de l'abocador, sinó convertir-la en un nou espai amb una nova topografia, una nova vegetació i un nou ús, mentre es controla que les deixalles amagades sota la terra i les plantes no generen més contaminació. El dia que hi vam anar vam poder veure el contrast entre la part ja restaurada i la part encara en obres, on feinejaven diversos camions que portaven terra per acabar les actuacions de segellament de l'abocador. I malgrat que al paisatge que veien els nostres ulls i trepitjaven els nostres peus, res no semblava indicar que allà hi hagués hagut un abocador, el nostre sentit de l'olfacte sí que feia tangible no només el passat d'aquell indret, sinó també el seu present i futur, malgrat tots els intents d'ocultar. Moltes gràcies. D'acord, gràcies, Judit. A veure si no me torna a expulsar el sistema aquest. I posem la nova presentació. I amb això, doncs, finalment dono la paraula a l'Israel Rodríguez Giral, que és investigador de l'Internet Interdisciplinari Institut de la Universitat Oberta de Catalunya i que ens parlarà de Puigdemont com a zona de sacrifici i dels seus homes verds. Molt bé, moltes gràcies, Ximo. Bon vespre a tothom. Arrencaré primer de tot agraint la invitació tant de participar avui en aquest acte com d'haver pogut participar en aquest llibre, perquè tot i que molts de nosaltres compartim un interès pels estudis socials de ciència i tecnologia,
Per mi ha estat també una aventura nova, una experiència nova i realment interessant. Així que agraeixo molt als editors que em convidessin a participar, que ens convidessin a participar i que poguéssim sumar al nostre capítol, que tot i tenir alguns elements històrics, és un treball més sociològic, com veureu, i que versa sobre un cas que també, tot i tenir certes semblances en problemàtiques que passen al nostre context, també parla d'una realitat una mica més llunyana. Així que vagi per endavant l'agraïment i també perquè m'ho he passat molt bé, sincerament, preparant i discutint aquest llibre amb la resta d'autors i d'autores. Com ja ha comentat l'Agustí, el nostre capítol té lloc a Xile, a Puchuncaví. A veure si em passa, sí. Puchuncaví és una petita localitat a uns 150 quilòmetres de Santiago de Xile que alberga un dels complexos industrials més importants del país, amb la més gran foneria de coure, operada per la Corporació del Coure Xilena, Codelco, que és la minera pública també més important del país, i fins a 14 complexos petroquímics diferents. Aquí. Durant més de 5 dècades, els veïns d'aquesta comuna han conviscut amb nivells excessius d'arsènic, de benzè, de metilbenzens, de xilè, diòxid de sofre, òxid de sofre. La nube, com l'anomenen alguns d'ells, és part de les seves vides. Fa anys que aquests veïns conviuen amb químics en els seus pulmons i en els dels seus éssers estimats. Fa temps que conviuen amb contaminants que sedimenten en els seus pous, en el seu bestiar, a les plantes que cuiden o cultiven. Les plantes sufren. Cuando la nube pasa, arruina las cosechas, porque es ácida. Així ens assenyala Don Pedro, en el que veiem a la fotografia, mostrant-nos una de les fulles danyades dels seus limoners. Doncs bé, a través d'un treball etnogràfic d'anys, fet sobretot pel coautor d'aquest article, Manuel Tironi, que és professor de la Universitat Catòlica de Xile i amb qui he pogut anar col·laborant intermitentment al llarg dels darrers anys, el nostre capítol intenta aprofundir en la història d'aquesta localitat. Explica les dinàmiques històriques de 5 dècades i sociològiques de 5 dècades que han convertit un paisatge abans més o menys bucòlic, dedicat sobretot a l'agricultura i a la pesca artesanal, en un paisatge farcit de xemeneies fumejants, d'abocadors, de residus i d'accés de contaminació. El capítol fa, al meu entendre, 3 aportacions que, com a mínim des del nostre punt de vista, voldríem destacar. La primera és que connecta aquest històric de contaminació, degradació i abandonament amb la idea de zones de sacrifici. El concepte de zones de sacrifici sorgeix per primera vegada als Estats Units durant la Guerra Freda per designar àrees molt contaminades a causa de l'extracció, el processament i l'emmagatzematge d'urani. A Xile, però, el concepte de zones de sacrifici, com en altres llocs també, ha estat sobretot vinculat a l'activitat política de col·lectius ciutadans, d'ONGs ambientals, i serveix per anomenar especialment aquests territoris que, com Puchuncaví, han estat configurats sobretot per part de l'Estat, o amb un paper molt important de l'Estat, per concentrar i agrupar activitat industrial altament contaminant. Això provoca un gran deteriorament ambiental i comunitari, que generalment va acompanyat també d'una certa impunitat i ignorància gràcies a un complex entramat d'interessos nacionals, de regulacions permissives, de crisis econòmiques, de silencis i d'una passivitat, podríem dir que força generalitzada. El concepte, però, també permet parlar de les dificultats que tenen aquestes comunitats, posem entre cometes, sacrificades, per organitzar la seva lluita política. No només perquè és difícil reconèixer i conèixer els efectes i conseqüències de la contaminació. És una activitat que sovint porta temps, anys d'organització i de lluita. També perquè sovint es confronten amb empreses i administracions que custodien i administren el coneixement amb molt de cautela i secretisme. Això cal afegir-hi la dificultat per provar i evidenciar molts d'aquests impactes. Sovint implica també aliances no sempre fàcils amb experts i científics, o dificultats legals, polítiques, mediàtiques. En aquest context, doncs, no és estrany que algunes d'aquestes comunitats es desmobilitzin o es perdin en el que anomenem formes d'incertesa tòxica o s'apaivaguin en formes també d'activisme quiet o d'alguna manera resignat. Aquesta fotografia, quan vam anar a visitar al voltant del complex petroquímic en el que els
ciutadans de Puigdemont convivien i es banyaven en una de les sortides d'una de les empreses contaminants per justament aprofitant l'escalfor de l'aigua que sortia de l'activitat industrial. La segona aportació, al meu entendre, és que el capítol intenta també entendre la problemàtica dels tòxics des d'un angle particular. El capítol no gira al voltant de controvèrsies ben perfilades sobre dades i evidències bioquímiques dels nivells de contaminació, ni visibilitza actors polítics, industrials o sistema de salut més habituals en aquest tipus d'episodis. El capítol intenta entendre, sobretot, què suposa pels habitants de Puigdemont viure i sobreviure quotidianament a un entorn tòxic com aquest. Ens interessa explorar els coneixements, les pràctiques i observacions molt quotidianes, no necessàriament espectaculars ni molt articulades, que fan aquestes comunitats davant de què suposa viure i conviure amb l'excés de contaminació. Com ens parlen de dolors i malestars amb els que conviuen, de les acumulacions que veuen i pateixen, de la contaminació a les plantes, com dèiem, a les teulades o a la sorra de la platja, com ens ensenyaven també fent una passejada pel poble més d'una vegada. O de l'abandonament i indiferència que senten per part de les administracions, les empreses, davant d'una realitat que és sistemàticament negada i oblidada. Aquesta és una de les assemblees, el Ximo ho comentava anteriorment, dels hombres verdes, un dels col·lectius que popularment se'ls anomena hombres verdes perquè, entre altres coses, alguns d'ells han patit, malalties i formes de càncer i bé, la idea del verd permet també en ells articular d'alguna forma tot aquest imaginari de contaminació que ens explicaven afecta en molts casos als seus òrgans interns i, per tant, els fa patir malalties greus i doloroses i la majoria són extreballadors de Codelco, de la foneria, i d'alguna forma, sobretot molts d'aquests problemes de salut han sortit al llarg de la seva jubilació i aquí estàvem assistint a una de les assemblees en les que s'organitzen políticament, intenten donar sentit a què els està passant, intenten buscar també formes de fer sentir la seva veu. El capítol, en aquest sentit, també obre una reflexió sobre el paper i la capacitat que té la cura, les formes de cura, les activitats quotidianes que aquestes persones fan per garantir vides dignes i sostenibles en un entorn així, per generar espais de reconeixement i de resistència també entre elles i amb les seves comunitats. És a través de pràctiques d'ajuda mútua, és el que veiem nosaltres quan seguíem moltes d'aquestes comunitats, molts d'aquests actes, com el que ensenya la fotografia, o d'actes de pràctiques de cura d'animals, de plantes als seus jardins o de cures de familiars malalts, que aquestes persones van fent, que aquests ciutadans van fent visible, van coneixent també i van reconeixent moltes de les causes, de les conseqüències, de les escales i dels efectes de la contaminació. I és des d'aquí també que comencen a poder parlar, a fer front, de manera també molt quotidiana, a aquesta toxicitat constant, llarga i sovint silenciada. Finalment, aquesta mena d'activisme íntim, que li hem anomenat nosaltres, i també que en molts casos aquí aquesta fotografia reflecteix, per exemple, els reconeixements a les plaques, el treball que van fer i com a treballadors d'aquestes empreses també molt importants en el context xilè i ens ensenyaven, ens deien, en aquest sofà, aquest extreballador, és aquest hombre verde, és on va passar els seus últims dies, el tenim aquí, és una manera de commemorar part de tot aquest dolor, part de tota aquesta situació que va viure els últims anys de la seva vida. Llavors, els espais quotidians tenen un paper també molt important. Aquesta mena d'activisme més íntim, poc espectacular, del que ens va interessar, que es desplegava allà a Puigdemont, ens parla també d'una forma de solidaritat i de resistència que no és només, per dir-ho així, epistèmica. Tota aquesta resistència quotidiana, aquesta centralitat de la cura, ens parla també de la cerca d'un reconeixement davant del que hem anomenat coreografies de l'abandonament. És a dir, de formes de violència, d'indiferència i d'ignorància que van molt més enllà de conèixer i tenir evidències científiques de la contaminació. O dit d'una altra manera, el problema de les zones de sacrifici no és només un problema d'absència de coneixement, ja sigui per qüestions institucionals o epistemològiques. Per entendre la ignorància i la indiferència que caracteritza també a tots aquests processos,
cal parar atenció a altres processos contigus d'invisibilització, de devaluació o d'estigmatització social d'aquestes comunitats. Sovint processos molt llargs i molt sedimentats que expliquen i determinen també moltes de les dificultats, abandonaments i indiferències, ja siguin científiques, administratives, mediàtiques, que viuen aquestes comunitats. Aquest profund sentit que la seva vida val menys que les d'altres. Aquest era un sentiment que ens traslladaven constantment. Així, aquests serien tres dels punts principals que al nostre entendre, i que jo concret que sóc el que puc traslladar una mica el que hem escrit en aquest capítol amb el Manuel, que voldríem destacar. La importància, primer, la importància de fer visible i conèixer les zones de sacrifici, especialment quan parlem de tòxics i de la seva persistència. En segon lloc, el paper que té la cura i el suport mutu com a forma de resistència, de resistència i de coneixement, també d'acció política. I en tercer lloc i últim, la importància de pensar la ignorància no només com una absència de coneixement, sinó també com a part d'una coreografia d'abandonaments, que implica també i molt especialment qüestions de desigualtat, d'indiferència i de devaluació social de les comunitats que viuen en aquest entorn. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Israel, per la presentació. I bé, i ara espero que totes aquestes presentacions que hem fet us puguen haver fet una idea del plantejament del llibre, un primer tast, i podem dedicar ara, si voleu, uns minuts de tertúlia perquè feu les preguntes que considereu adients, perquè compartiu amb nosaltres els comentaris que us pugui haver suggerit la presentació. També, evidentment, si estava connectada l'Anna Moncho, si algú dels representants d'Icària vol també fer alguna referència al llibre, doncs esteu convidats a fer-ho. El procediment que podem seguir és fàcil, seria o bé per el xat podeu formular preguntes o introduir comentaris, o també podeu alçar la mà prement a l'icona aquesta del ninotet que teniu baix de la imatge, a la dreta, i us vaig donant la paraula. Veig que Roque volia parlar, sí? Sí. Bueno, en primer lugar yo voy a hablar en castellano porque mi catalán es muy primitivo y prefiero hablar en castellano. Sí. Me interesa muchísimo el caso que nos pilla muy cerca, el del avión norteamericano y el 1,5 kilos de plutonio que hay en Palomares, porque me ha parecido entender que, como efectivamente ocurre, ese plutonio no se ha eliminado del terreno y todavía está presente en esa zona. Mi pregunta en concreto, si es así como creo que ciertamente es, si se ha estudiado en algún momento si la presencia de ese plutonio está ocasionando un aumento de enfermedades de tipo cáncer en esa zona. Esa es mi pregunta. Bien, Clara. Hola. Sí. Muchas gracias por la pregunta. Bueno, esto es un tema clave, evidentemente. Sí, quedó plutonio en Palomares, esto es seguro, los científicos que lo están estudiando están todos de acuerdo, también los americanos implicados, es decir, es una cosa que está clara desde hace mucho tiempo y básicamente desde el principio, es decir, los estándares que se pretendieron de descontaminación a los que se pretendía llegar desde un principio no era la descontaminación total del sitio. Ya desde el principio se intentaba negociar cuánta tierra contaminada los americanos se iban a llevar de Palomares o cuánta se enterraría y qué acciones se harían para que, en principio, el riesgo radiológico fuera el mínimo para los habitantes de Palomares. Si se ha hecho algún estudio desde entonces, el mismo marzo de 1966, es decir,
un mes y poco después del accidente, se inauguró un proyecto llamado Proyecto Indalo, que era secreto durante mucho tiempo y que estaba destinado a estudiar los efectos del plutonio en el ambiente, en las zonas y en los ciclos ecológicos del plutonio. Este proyecto, que era compartido entre Estados Unidos y España, ha monitorizado a varias personas de Palomares, se cree que son unas 150 a lo largo de todos estos años hasta el presente, a las que se ha hecho estudios periódicos para ver si hay algún tipo de efectos secundarios por el hecho de vivir en un entorno contaminado con plutonio. Los datos oficiales de los científicos que estudian este caso en el CIEMAT, que es la sucesora de la GEN que empezó este proyecto, la Junta de Energía Nuclear en aquel momento, durante la España de Franco, pues nunca han reportado ningún caso que parezca que pueda ser atribuible a esta radiación. Los datos oficiales dicen siempre que parece ser que la contaminación residual es segura para los habitantes. Esto es lo que dicen los científicos y los datos que estudian la contaminación de Palomares en este momento. También es cierto que ha habido algunos estudios independientes que han denunciado algunos de los estudios que se han hecho a lo largo del tiempo, sobre todo los históricos. Por lo tanto, es un tema muy sensible, es un tema que tiene todavía muchos problemas políticos y diplomáticos. El último acuerdo que se hizo con Estados Unidos entre Kerry y Margallo sobre la descontaminación total de Palomares en 2015, se llegó a un acuerdo para hacer un tipo de descontaminación que se creía que sería total. Se filtró y actualmente parece ser que este acuerdo pues, es secreto de Estado y no se puede consultar si todavía no ha cambiado este estado desde que me comentaron esta situación. Por lo tanto, hay varias cosas aquí que son importantes en ello y hay mucha gente que ha pedido que se hiciera un estudio epidemiológico coherente, comprensivo, suficientemente grande de la gente de Palomares para asegurar esto que tú me preguntabas. Y por el momento este estudio no existe. Moltes gràcies. De nada. D'acord. Veiem també... Val. Anna demana la paraula, si vols. Sí, pots activar el micro. Seria prement en la icona. Perfecte. Sí. Ara em sentiu? Se sent bé? Sí, sí. Val. No, bueno, moltes gràcies. M'han agradat molt les intervencions, ho he trobat molt interessant. I moltes gràcies també a l'Agustí i al Ximo, perquè són els editors del llibre, per confiar en Icària per publicar aquest llibre. Realment entra de ple en la línia que hem portat fa molts anys, des de fa 30 anys estem publicant temes d'ecologia i de deute ecològic, de conflictes ambientals, etc. I el tema de la toxicitat està dintre d'aquesta àrea, clarament. Ara aviat publicarem 2 llibres més, un sobre energia nuclear, sobre història de l'energia nuclear a Espanya, del Josep Espluga, que coordina Josep Espluga, i després també farem un llibre sobre tòxics, però molt més comunicador, més divulgatiu, que ho fem a una altra col·lecció, que es dirà Tóxicos, pasado y presente, i aleshores aquest llibre l'escriu el Josep José Ramon Bertomeu. I això estarà bé perquè podem entrar dintre d'un públic més ampli, perquè aquest llibre és un tema més específic, més per acadèmics o per gent que investiga, fa recerca o molt interessada dintre del tema de l'ecologia. I només volia dir això i després podria fer alguna pregunta, si us sembla.
Dues coses. Volia preguntar primer, el tema de l'abocador, amb el tema de l'abocador de Barcelona, potser és que, saps què passa? Que he arribat una mica tard i potser no he sentit del tot perquè ho sentia caminant amb el mòbil, perquè tenia que anar al metge avui, i no he acabat de sentir bé l'abocador ja està clausurat totalment? És la primera pregunta. I després, quin nivell de seguretat té aquest abocador? Vull dir, alguna avaluació feta actualment per part de la gent que és més crítica respecte a l'abocador sobre el nivell de seguretat que té i fins a quin punt podem estar una mica tranquils respecte a això, no? I un altre tema seria si podríem considerar, ho dic una mica d'una manera molt oberta, i si hi ha zones també de sacrifici a Espanya, no? Com poden haver-hi a Xile o si hi ha zones d'aquest tipus, no? Si Tarragona es podria considerar com una, entre cometes, no? Perquè no és tan greu com la que ens has posat, no? El ponent, però si podria considerar-se també una zona d'aquestes o si hi ha zones a Catalunya o a Espanya o a la península o a Europa, per exemple, per posar, no? Si a Occident també hi ha aquestes zones de sacrifici tan clares, no? Res més. Gràcies. Gràcies, Anna. En primer lloc, per la meva banda, també agrair-vos a Icària per el suport i per haver acceptat la proposta que us fèrem fa ja algun temps, no? I per haver fet possible també que es concrete això en el llibre que estem presentant avui. I d'altra banda, doncs, podem, si voleu, responent a les preguntes que formulaves, pots, per exemple, Judit, primer començar i després ja Israel continues amb la resposta. Hola, sí. Mira, sí, l'abocador està clausurat. De fet, es va clausurar una primera part l'any 2000 i finalment es va tancar el 31 de desembre del 2006. La part que ara mateix ja està acabada de restaurar és la que es va clausurar el 2000 i la part que ara s'està restaurant és la que es va clausurar més tard. Llavors, pel que fa al tema de si és segur o no, no sé si t'estàs referint a possibles, a la contaminació que pot generar. En principi, el projecte de clausura i restauració de l'abocador contempla el tractament dels lixiviats, per tant, evitar que es generin aquests contaminants i que vagin a parar a les aigües subterrànies, i també contempla la captació del metà que emet l'abocador per fer funcionar per crear electricitat, fer servir aquest gas. El que ja són crítiques perquè diuen que hi ha una part important del gas que es genera que no va a parar en aquesta infraestructura perquè des que els senglars es rasquen als punts on hi ha les xemeneies, coses així. També hi ha crítiques o dubtes per part dels detractors que pregunten què passarà quan ja no sigui econòmicament rendible recollir aquest gas per portar-lo a la central. I aprofito perquè he vist una pregunta que ha fet el Josep Simón al xat que pregunta sobre el tema de la propietat pública i privada. En el cas de l'abocador del Garraf hi ha un punt interessant que és que els terrenys que el poble de Begues va cedir per fer l'abocador eren terrenys públics que gestionava Icona i que, per tant, com que ho gestionava Icona, diguem-ne que l'Ajuntament tampoc podia fer segons què. És a dir, aquí va jugar un paper important el fet de que allò no és que no fos de ningú, perquè clarament sí que eren d'algú, però posats a no poder-hi fer segons què, doncs ho cedeixen per fer una infraestructura per la qual a canvi van rebre des d'infraestructures que necessitaven, diners, etc. Que això, clar, no ho he explicat, però al capítol sí que s'explica. I per part meva, ja està. Gràcies. Doncs gràcies per la pregunta. Jo aquesta pregunta, vull dir, aquesta conversa la teníem a Xile, justament amb molts dels... Els hombres verdes em deien, bé, això no us passa a vosaltres allà. I jo deia, doncs no ho sé, no estic tan segur, justament perquè és cert, deien, home, segurament el nivell de regulació de la Unió Europea en molts d'aquests conflictes ambientals
potser és més alt, els topalls que posen a les empreses, perquè allà hi ha tot un mercat, per exemple, de la contaminació que fa que les empreses tenen una permissivitat molt gran, això fa que aquesta boira tòxica, diguem, sigui molt important i contingui components molt diversos, i fins i tot els moments en els que no arriben al topall, doncs poden vendre part d'aquella contaminació a una altra empresa que sí, no? I llavors aquest punt de la relació que té l'Estat amb la regulació d'aquestes grans multinacionals, tota l'economia extractiva que hi ha al voltant de Xile, doncs potser sí que fa que es vegi més clarament aquesta zona de sacrifici, però d'alguna manera hi ha molts processos que creen una zona de sacrifici, que acompanyen una zona de sacrifici que jo crec que tots reconeixem, i l'exemple que has posat de la petroquímica és un cas molt evident també que conté molts elements. Un altre cas que a mi m'interessa especialment en la lògica de la zona de sacrificis, tota la conflictivitat al voltant dels purins a Catalunya. Llavors, i per exemple, coses molt semblants s'han estudiat també amb les indústries energètiques als Estats Units o al Canadà, amb la relació amb les comunitats indígenes, amb l'explotació del petroli i amb la situació que viuen moltes comunitats racialitzades, per exemple, a Louisiana. Així que jo crec que és un concepte força interessant per pensar alguns d'aquests conflictes, sobretot perquè ens diu que és més fàcil contaminar en zones que són d'alguna forma triades, ja des de fa tenen uns processos històrics i socials que acompanyen, diguem-ne, i que posen fàcil aquesta situació de poder contaminar perquè justament per interessos geopolítics, nacionals o perquè aquelles comunitats han set d'alguna forma devaluades socialment, doncs aquesta contaminació es fa més fàcil i es fa més invisible. I d'alguna forma és una manera que ens permet també, en el meu cas, la meva recerca va molt al voltant del concepte de desastre lent, d'aquest tipus de desastres que no es mouen, diguem-ne, de forma abrupta i aguda, sinó que tenen tota una temporalitat molt més llarga i sovint molt més silenciosa i sovint molt més invisible. Jo crec que el concepte de zona de sacrifici ens ajuda una mica, en el nostre context particular, també a pensar quins d'aquests conflictes s'hi assemblen. I en el cas de la petroquímica crec que és un dels que es podria treballar una mica amb aquest concepte. Moltes gràcies. Veig que l'Agustí ha alçat la mà. Si vols, pots obrir el micro. Sí, gràcies. Em sentiu, si no? No, potser connectat amb aquesta idea de la zona de sacrifici i la pregunta que feia, crec, el Pep Simó sobre el capitalisme químic i la qüestió pública-privada, molt breument voldria afegir que hi ha dos autors que no hi són aquí, o tres, de capítols que crec que aborden en bona mesura aquest problema. El capítol dedicat a l'electroquímica de Flix i tota la contaminació de l'Ebre, de la Marta Pujades i l'Arturo Hortas, és un exemple, no sé si podríem qualificar el poble de Flix com una zona de sacrifici, però realment un estudi antropològic de la població i de com ha viscut la població la seva relació amb aquesta indústria, que és fonamental pel seu propi progrés personal, professional, etc. i al mateix temps implica pagar un preu a nivell ambiental i fins i tot sanitari molt gran, seria un bon exemple, que fins i tot, malgrat s'ha passat gairebé un segle d'acumulació de residus i que finalment ara s'han tret en la seva majoria, continua haver-hi bona part d'infiltració als sols al voltant que són molt difícils de treure i per tant, aquest seria un exemple precisament en el qual la famosa responsabilitat corporativa de l'empresa privada és molt qüestionable. De fet, el capítol explica també tots els judicis que hi ha hagut al voltant de la contaminació de Flix, fins i tot el Joan Martínez Alier, des de l'economia ecològica, i la Marta Pujades van quantificar més o menys quin eren el preu dels passius ambientals que s'havien generat allà i es calculen uns 500 milions d'euros, dels quals em sembla que després de tots els judicis l'empresa ha arribat a pagar una quantitat ínfima. Ara no recordo exactament les dades, però vull dir que realment aquest famós lema utòpic de qui contamina paga, en el cas de Flix i de l'electroquímica i d'Erquímia, etc., és evident que no s'ha produït. I, per tant, aquesta indústria química com a agent històric que pren decisions, que intervé, que a més té capacitat fins i tot de construir ignoràncies, discursos públics sovint amagant els problemes greus de contaminació, en el capítol de Flix està molt ben explicat. I el concepte capitalisme químic, que l'utilitza Jesús Galec en el seu capítol per parlar de Rio Tinto i Almadén,
seria un altre bon exemple, no tant com de lluita de classes, com comenta la seva pregunta el Pep Simón, però sí la idea de que la indústria química és capaç de construir un discurs públic que invisibilitza precisament tots aquests riscos i aquesta toxicitat. De fet, el capitalisme químic del qual parla el capítol de Jesús Galec està bàsicament centrat en encàrrecs que fa la indústria química a artistes perquè creïn instal·lacions, escultures, exposicions al voltant de les mines d'Almadén i Rio Tinto. I, en certa manera, la incomoditat o l'entusiasme amb el qual alguns d'aquests artistes recullen aquests encàrrecs de la indústria química i que, al final, la seva creativitat artística tindrà unes conseqüències polítiques evidents en funció de fins a quin punt estan blanquejant els problemes de toxicitat que queden amagats darrere dels interessos corporatius. La idea aquesta de la indústria química, la gran corporació, com una entitat col·lectiva, però com un actor històric fonamental, que s'ha d'abordar d'una manera, des del meu punt de vista, molt més crítica del que s'aborda habitualment des de la tradició de la història econòmica, la història industrial o el business history, etc. Crec que és un tema que està obert, que evidentment la història ambiental està posant sobre la taula, però que segurament hem d'aprofundir molt més i, sobretot, intentar rescatar-ho i explicar-ho bé, perquè l'altre gran problema que tenim els historiadors o els investigadors socials en general en relació a la indústria química és la gran dificultat per accedir a la documentació d'empreses privades, que sempre posen, evidentment, moltes pegues a l'hora de facilitar segons quin tipus d'accés als documents dels investigadors. Però penso que és un gran tema i que està, jo crec, molt ben explicat amb dues històries molt fascinants, tant la de la contaminació i l'acumulació dels llots, de tots els fangs radioactius i contaminants de flix a l'Ebre, com en el cas d'Almadén i Rio Tinto. Moltes gràcies. Jo, enllaçant amb el que estava comentant ara Agustí i aquesta idea del capitalisme químic i la pregunta sobre la lluita de classes, jo crec que completant això també i en la línia del que estava comentant Agustí, plantejaria que una cosa també que va ser un tema recurrent en les trobades que fèrem en la preparació dels textos era el fet de com no només n'hi ha una invisibilització dels tòxics, sinó també una invisibilització d'aquells que estan més afectats per aquests tòxics, per determinats sectors de la població que són els que ho pateixen més. Jo crec que sí que una qüestió també que quedava palesa en els estudis que realitzàvem és que, evidentment, tots aquests tòxics no afecten per igual a tots els estaments de la població i que n'hi ha determinats sectors de classes populars, de zones empobrides, que ho van a patir especialment, o com, per exemple, l'àmbit agrícola ho va experimentar amb més contundència que altres àmbits on sí que es visibilitza i es prenen algunes mesures, almenys. O sigui que aquesta qüestió de classe, evidentment, és molt evident en tota la qüestió dels tòxics. D'altra banda, veiem que, no sé si encara, però estaven connectats alguns dels altres autors del llibre. Veiem Antonio García Belmar, Ignacio Suay, no sé si em deixa algun. Si voleu intervindre, comentar alguna cosa, esteu convidats a fer-ho, per descomptat. I si algú més vol afegir alguna qüestió, algun comentari, també... Hola, Chimo, gracias por darnos la palabra. Hay poco que queramos añadir a todo lo que habéis debatido y sin embargo, mucho que añadir para trabajos en el futuro que podemos seguir tomando este libro como punto de partida. Nada, que yo solamente quería agradeceros a vosotros dos, a Agustí y a ti, por todo el esfuerzo que habéis hecho de coordinar este proyecto. Que ha tenido un resultado, creo, muy interesante, pero sobre todo ha marcado una forma de trabajar que es modélica, una forma de trabajar de intercambio de documentos, de discusiones, de seminarios, que ha generado un producto que está ahí, pero también una dinámica de trabajo y unas relaciones entre todas las personas que hemos participado que creo que van a permitir seguir avanzando en otros proyectos. Con lo cual, solo quería señalar esto, agradeceros a los dos por este esfuerzo y por el resultado que habéis conseguido, que ha sido, creo que, muy, muy importante. Gràcies. Moltes gràcies, Antonio. Sí, algú més? Agustí, digues.
Simplement donava les gràcies a l'Antonio, res més. Sí, per descomptat, gràcies, Antonio, també per els comentaris, però també, sobretot, per tot el treball que has desenvolupat en el procés. No sé si hi havia algú més que volia fer alguna intervenció. Al xat crec que hi ha una pregunta, Sí, i veig també el Pedro que està alçant la mà, si vol fer la intervenció, i després anem a la pregunta del xat. Vale. ¿Pedro? Sí, ¿se me escucha? Sí, muy bien. Mira, por razones análogas a las que decía Roque, voy a hablar en castellano. Simplemente quería, a la vista de los trabajos espléndidos que habéis estado mencionando, pues algo tan simple como sugerir un tema futuro, si no presente quizás, porque ya se está investigando por parte vuestra o de colegas, y es la contaminación, lo dejo así, en fin, simplemente, del Mar Menor en la provincia de Murcia y la relación de esa contaminación con los fertilizantes y pesticidas que durante muchísimos años se han venido utilizando en lo que se llama Campo de Cartagena, muy cercano al Mar Menor. Este comentario lo hago en base a charlas que he tenido con veterinarios que trabajan para la Comunidad de Murcia y que han llevado mucho tiempo, digamos, avisando del peligro futuro de que esa contaminación, de que esos productos químicos, en último extremo, de empresas y sobre todo en agricultura, iban a ocasionar en la calidad de las aguas del Mar Menor. No sé hasta qué punto esto se está investigando, se ha investigado, pero por la poca información que tengo por esas charlas, creo que es un tema que encajaría, potencialmente al menos, en la línea que se ha venido describiendo, o que habéis descrito, ¿no? Tan interesante sobre lugares muy distintos, con temas diferentes, pero en último extremo, que llevan al mismo punto, ¿no? Como la contaminación y la ignorancia de la misma, por motivos que tú has descrito precisamente muy bien, pues lleva a situaciones dramáticas para un entorno natural y los efectos que esto ocasiona sobre las personas y sobre el medio ambiente en general. Bueno, no me quiero entretener, simplemente a mencionarlo. Muchísimas gracias. Sí, puc afegir una cosa? Sí, endavant, Agustí, endavant. Sí. No, arrel de la intervenció del Pedro i també del que ha comentat abans l'Anna Monjo, jo crec que hi ha dos grans temes que són Tarragona i Huelva. O sigui, aquestes dues grans zones d'indústria química d'origen franquista, etc., i el que representen en el territori. A Huelva s'està investigant, hi ha un activisme molt important, etc., però crec que encara hauríem de fer una recerca històrica molt més aprofundida sobre aquestes, ja no la indústria química com a actor, com a protagonista històric, sinó tot el complex petroquímic com una espècie de pulpo amb moltes mans, no? Capaç d'interaccionar d'una manera molt complexa i amb molta tensió en el territori. Recordeu, per exemple, ara fa un any del famós accident, l'accident aquest terrible de la petroquímica de Tarragona, que va haver-hi morts, no? I que jo crec que, com que va coincidir amb l'inici de la pandèmia, és un tema que ha quedat oblidat fins i tot en el debat públic, però que és un exemple més del que representa Tarragona en aquell context
no sé si zona de sacrifici, però sí zona de risc molt important. I el cas de Huelva, de la petroquímica de Huelva, crec que és molt important també en el context andalús. Sí, endavant, Clara, si vols afegir més en aquesta línia. Endavant. Hola, sí. Volia, més que no, si en aquesta línia algú volia dir alguna més, jo és que m'havia fixat en la pregunta que havia fet Max Bautista aquí en el xat i volia contestar algunes parts de la seva pregunta, si us sembla bé. Si vols, Clara, acabem de contestar a aquesta qüestió. Jo volia només afegir el tema, efectivament, dels polos químics del franquisme és fonamental i molt poc investigat, però que tenim tota una recerca internacional sobre els chemical corridors, que és una de les línies de treball des dels anys 80 en l'estudi dels tòxics, que recentment, fa un any més o menys, o 2 anys, ara s'ha fet ja un congrés internacional per estudiar de manera comparada des del punt de vista global aquests grans centres o grans espais d'indústries químiques que més o menys tenen unes certes característiques que podem comparar en diferents contextos, amb diferents sistemes regulatoris. Així que és un tema molt interessant. I després, per l'altra qüestió respecte al que plantejava Pedro, respecte al Mar Menor, efectivament, és una qüestió per a investigar històricament, probablement utilitzant moltes de les qüestions que planteja Sarah Hamilton o la Judit també, en el tema de protecció d'espais naturals. Ara hem tingut una llei en l'estiu que ha aparegut en la creació d'aquest espai de protecció i penso que, efectivament, tot això relacionat amb la qüestió dels plaguicides i els fertilitzants és un dels temes rellevants que indiquen la connexió de molts dels problemes que estudiem al llarg del llibre, que tots els productes que investiguem en diferents perspectives, en realitat hi ha una connexió molt forta en aquests problemes que són ambientals, són problemes de salut pública, són problemes que tenen a veure en l'agricultura, i hi ha una interconnexió i el cas del que hem esmentat del Mar Menor o també de l'Albufera, seria un d'aquests casos on podem trobar totes aquestes interconnexions. Bé, si vols, Clara, pots continuar tu ara. Gràcies. Sí, si us sembla, contesto una mica la pregunta Max Bautista que havia fet, que deia quins són els factors que contribueixen a lluitar contra la invisibilització i quin paper tenen les comunitats locals en fer força contra la invisibilització, i que trobo que és una pregunta clau, i que justament la historiografia d'agnotologia i dels temes d'invisibilitat de certs coneixements científics han donat molta rellevància, per exemple, als activismes, a moviments que venen de baix per reestructurar o per posar en solfa la jerarquia del coneixement actual. Nancy Tuana o Londa Schivinger han explicat aquesta epistemologia de la ignorància des dels activismes per contravenir aquest coneixement hegemònic i les seves ignoràncies, i lluitar contra la construcció d'ignorància. I en aquest cas, en el cas de Palomares que jo presento, l'activisme ha estat també clau. Hi ha una etapa en la qual Greenpeace, per exemple, però també molts altres activistes involucrats amb el tema de Palomares han fet que sortissin a la llum qüestions que s'havien mantingut secretes durant més de 20 anys, és a dir, no només durant el franquisme, que podem pensar en un control molt estricte dels mitjans i de la informació que circula, sinó ben entrada la democràcia, molts temes de Palomares s'havien seguit mantenint fora de l'àmbit públic i sense que es coneguessin, i els activismes aquests han aconseguit que aquestes coses sortissin a la llum.
el tema de les comunitats locals és un tema molt, en aquest cas, en el cas de Palomares, jo diria que molt interessant i amb més matisos, perquè també ha estat la comunitat local la que ha lluitat, o bastanta part de la comunitat local que ha lluitat al costat d'aquests activismes o que ha estat pionera en buscar aquests grups d'activistes o en fer que hi hagués alguns dels pocs o únics estudis científics independents sobre Palomares. Ha sigut una iniciativa de la comunitat local, però també pel tema que parlàvem i lligant amb la pregunta sobre les zones de sacrifici també a Espanya, doncs Palomares, així salvant distàncies, evidentment, també es pot considerar o podríem considerar que podria ser una certa zona de sacrifici, no només també pel tòxic que ha quedat allà perquè, a més, els efectes del plutoni són a molta llarga distància i costen de relacionar, no només per aquesta qüestió més de salut, sinó per temes col·laterals que han portat a aquest accident, com per exemple la por a aquests possibles efectes, no només de la població local, sinó del turisme incipient, de la gent que havia de comprar els productes que ells generaven de la terra. És a dir, que hi ha hagut tota una sèrie de circumstàncies paral·leles a aquesta contaminació de plutoni que ha fet que aquesta gent, la gent local, la gent de Palomares, tingués moltes altres conseqüències paral·leles. I en aquest sentit, molta gent local vol que s'oblidi el tema de Palomares. És a dir, que en aquest sentit, alguna gent de la comunitat local voldria contribuir a una ignorància o una construcció d'ignorància sobre el cas de Palomares. Per tant, penso que és una pregunta molt interessant, però que és més profunda. Gràcies. Continuen les tasques de moderador, si m'ho permet el sistema. Disculpeu que m'ha tornat a expulsar o no sé què ha passat. I, bueno, jo en aquest sentit també, només molt breument, en relació al que estava ara també comentant Clara i en relació a aquesta pregunta, que jo ara ja no la puc veure perquè quan entra ja no veig el xat que n'hi havia anterior, però, clar, ahí està tota aquesta qüestió de l'epidemiologia popular, de com també determinades comunitats locals s'organitzen per posar, per evidenciar l'exposició a determinats tòxics i que ho fan d'una manera que no té per què ser necessàriament alternativa a l'epidemiologia més convencional, però sí, en tot cas, complementària. I n'hi ha episodis ben estudiats que estan recollits en la bibliografia i que parteixen, per exemple, dels treballs de Phil Brown i d'altres, i que, per exemple, jo recorde amb la Marta Puigades estar parlant de com ella també tenia en ment el desenvolupar un treball en aquest sentit a Flix. I, per tant, són aproximacions, diguem-ne, molt interessants també a aquesta problemàtica que comentàvem. N'hi havia també l'Oliver, crec que tenia la mà alçada, si ho he vist correctament. No sé si volia comentar alguna cosa o fer alguna pregunta. He vist que estava la mà alçada, però ara ja no el veig. No sé si... Crec que s'ha desconnectat, val, vaja. Potser li ha fallat la connexió. Sí, Pedro. De nuevo, muchas gracias. Mira, yo solo quisiera volver sobre un punto que quizás se ha aclarado, pero yo no me he enterado, ¿verdad? Me estoy refiriendo al tema que ya ha surgido sobre Palomares. Vamos a ver, es que he buscado unas notas que tengo sobre el tema. Me voy al año 2015, cuando el entonces secretario de Estado norteamericano John Kerry acepta, y esto sale en la prensa de la época, que hay todavía al menos 50.000 metros cúbicos de tierra contaminada por plutonio y que en lo que llaman un acuerdo
vinculante entre ambos países, Estados Unidos se va a llevar esos 50.000 metros cúbicos para, y aquí cito textualmente, para que Palomares vuelva a la normalidad que tenía antes de 1966. Y en noticias de prensa, que son las que estoy usando, García Margallo, el ministro de la época, decía, bueno, pues bien está lo que bien acaba. Entonces, no sé si esto ya se ha respondido y yo no me he enterado, lo siento. Esos 50.000 metros cúbicos que se reconocen en 2015 por parte de políticos de ambos países, ¿se han retirado o no se han retirado? Independientemente de los efectos, que eso sí se ha comentado, se han retirado ya porque el compromiso era, en base a un acuerdo vinculante, que se iban a retirar y que ya iba siendo hora de que Palomares volviera a la literalmente normalidad. Eran las palabras que utilizaban políticos que he citado, ¿verdad? ¿Eso se lo han llevado o no? Simplemente, muchas gracias. Muchas gracias, Pedro, por la pregunta. Pues no se lo han llevado todavía. El acuerdo Kerry-Margallo, que es al que, bueno, he hecho referencia muy brevemente en una respuesta antes, que se llevó a cabo en 2015, no se llegó a hacer realidad por el cambio de gobierno. Era no vinculante, era un acuerdo no vinculante, pero era un acuerdo y era algo con lo que estaban muy ilusionados y parecía que se iban a llegar de una vez por todas, por lo que decían los titulares, de una vez por todas, toda la contaminación de Palomares. No se llevó a cabo por el cambio de gobierno. Trump dijo que él no se sentía vinculado a ese acuerdo y por lo tanto no se llevó a cabo. De todas formas, tengo que decir también que de esas 50.000 metros cuadrados, hay metros cúbicos que se tenían que llevar, que en realidad era básicamente casi toda la contaminación que estaba en Palomares, en la realidad en el acuerdo se iban a llevar solamente la mitad. Y es como un poco, se repetía otra vez los acuerdos en que, de alguna forma, los acuerdos en que en un primer momento ya no se llevaban todo lo que se tenían que haber llevado, ¿no? Es decir, que, bueno, era un pacto que era una mejora, pero no era todavía la restitución del territorio que se pedía desde la Unión Europea, desde España, y que era lo que decían los estudios que en aquel momento se habían realizado para la protección radiológica. Se había llegado a un acuerdo diplomático que otra vez disminuía, rebajaba la tierra que se iban a llevar los americanos de Palomares. Por lo tanto, ni 50.000 ni la mitad ahora. Estamos en que, de momento, ninguna. Se tiene que volver a hacer esta negociación, volver a abrir, establecer relaciones en respecto a esto y pactar otro acuerdo. Muchas gracias. De nada. D'acord, doncs moltes gràcies i no sé si potser hauríem d'anar ja tancant, no? Ens apropem ja a les 8 i tot i que ja no estic molt segur del toque de queda si ja ha passat a les 8 o és a les 10 o encara estem a temps, no? Potser hauríem d'anar pensant en tancar. No sé si algú dels participants vol fer algun últim comentari sobre el que s'ha anat plantejant. Si és així, doncs, ara és el moment, no? Algú vol comentar alguna qüestió? Si no, aniríem tancant i agrair-vos, per descomptat, la participació. Sí, Anna, si vols fer algun comentari. Només volia animar-vos a fer una presentació a Flix
del llibre, perquè precisament la persona que ha coordinat l'edició, que és la Desiree Herrera, és de Flix, està a Flix. A més, ha acabat de cuinar el llibre a Flix, o sigui que, curiosament, s'ha acabat al març i ell era allà, es va confinar allà, i ha estat venint de tant en tant a Barcelona, i sempre m'ha animat a dir-vos que a veure si venia un dia algun de algun de vosaltres i podíem fer una xerrada i un debat, no?, a Flix. I d'això. Doncs sí, gràcies. Ens encantaria fer aquesta presentació i moltes altres que podem anar fent, sobretot en la mesura en què ja es puguen fer també presentacions presencials i més, i a Barcelona també, sí. Ja hi arribarà. Quan surti el petit també podíem fer conjuntament amb el de Tòxicos Pasado Presente, no? Sí, sí. Podíem combinar-ho. Bueno, moltes gràcies. Doncs gràcies a tu i gràcies a tots per participar i bé, quedem a la vostra disposició si voleu comentar més qüestions, ahí estarem i res, gràcies per la vostra participació. Un plaer.